sí. No té res a veure, carinyo meu. Però se nota que, no sé, potser les tinc inclús més ficades. És diferent. Hi ha una energia que flueix. Si voleu explicar d'on partiu i què i com us ha anat i tot. Guai. Bé, nosaltres partim. Això que hem fet ara ha estat durant tota aquesta setmana, perquè la setmana passada vam fer un treball que sí que ha ajudat a arribar fins aquí, encara que no hem fet res. Sí que me va servir com a nosaltres dos proposar idees noves i tot. Però després quan va venir en Jordi, que li vàrem ensenyar, ens va dir com donava molt de feedbacks i vàrem veure que coincidia molt en el que ja havien creat anteriorment. És com, sembla que estan repetint un poc el mateix, que encara que a nosaltres ens agradi, vam dir, anem a intentar fer coses diferents. I ens ajuda en Jordi i com m'ha anat donant consells i nosaltres hem intentat com investigar més el teatre també, que no estàvem acostumades a tenir un ambient tan específic com aquest, que és una sala d'espera, ficar més escenografia, com uns personatges, perquè fins ara el que nosaltres havíem fet era com ser un poc nosaltres en l'escena, no pensar molt bé en qui érem. En canvi, aquesta setmana, i amb això la diferència és que sí que hem creat uns personatges que no érem nosaltres. Després, quan teníem un poc decidit tot l'ambient i això, el treball ha estat com enllaçar-ho amb dansa, acrobàcia, que crec que encara s'ha d'enllaçar millor, però bueno, la idea era com enllaçar, com no se notés que de sobte m'he preparat per fer una acrobàcia o fer una acrobàcia en parella sense perdre el personatge. I això ha estat el que hem treballat més aquests 2 últims dies, quan ja sabíem un poc qui érem cada una escena. I això. I aquestes les coses. Sí, nosaltres vàrem partir al principi també molt amb el tema d'improvisar, improvisació, sobretot a nivell teatral, i sempre seguint un fil conductor que seria la part de comèdia, un poc d'absurd també, i això va ser també la primera setmana i vàrem poder trobar coses molt interessants, i quan va venir en Jordi, el que m'ha explicat ens va ajudar també com a entendre un poc, crear una escenografia, crear un ambient, cosa que abans nosaltres érem bastant més abstractes en aquest aspecte, i vàrem fer també com una part d'improvisació de diferents ambients, i vàrem trobar que em va aparèixer un ambient que és com un espai on realment tothom ha d'estar correcte i ben posicionat, i nosaltres li volem donar com un gir de volta, per dir-ho així, i donar-li la part còmica i gràcies a com pot ser dues persones que realment no se coneixen un ambient que és com una sala d'espera, però que realment comparteixen una emoció que és la tensió i la por que quan ens toqui que ens passarà. I amb aquest vincle fa que estiguem relacionades i a poc a poc se va desenvolupant un poc la història, diguéssim, d'aquestes dues persones. I això, els personatges sí que han treballat molt, la part corporal, la part també de l'expressivitat, perquè és un treball, és un treball que no té mai fi, perquè pots trobar molt de detall, molt de petits aspectes, ja si tens un tic o com mous els ditets, o com et fiques una cella, o com mires. I la mirada també és una cosa molt important, i el fet que tot és una progressió, és a dir, acció, reacció i després la resposta, no anar directament a la resposta perquè nosaltres ja sabem el que anirà a passar, sinó ser molt conscients d'aquest procés natural que ens passa en el dia a dia. I un poc això. I amb en Jordi, això, ell sempre ens ha reconduït, ens ha donat tant d'aspectes tècnics, teòrics, i a partir d'aquí nosaltres hem anat treballant juntament amb ell. I sempre ha estat un feedback molt important i interessant per nosaltres, per també trobar altres maneres de treballar i de poder anar a més enllà del que realment nosaltres estem a la nostra zona de confort. Estic molt orgullós de vosaltres. La veritat, no? Molt obert
una gran generositat, molt content d'haver treballat junts. Amb moltes ganes de saber què és el que passarà després d'aquest projecte, no? Que seran... Teniu molts festivals i molts vols. Com ho penseu fer, en això? Com penseu seguir treballant? Pues, O bueno, sigui, amb això que han creat avui, està clar que això és és un work in progress, és a dir, no està acabat. És un embrió d'algú. és un superembrió. Exacte. I quin és el planning que teniu? Ara això ho hem de xerrar. El planning sí, però bueno, el planning que tenim amb això és donar-li més profunditat i més qualitat, no? Perquè vareu dir que treballàveu com en horaris de vacances, no? Per Nadal. Exacte, i també cercant residències, com ha estat la Sedaina, que són unes oportunitats que ens ajuden a focalitzar-nos. Però per Nadal, per exemple... Sí. Exacte. I bueno, jo que també Bueno, tenim la sort, setembre. i tenim la sort de que... Setembre teniu temps? Sí, i no, i que jo que també, tant tu com jo, trob que tenim flexibilitat, que si toqués en novembre una setmana o dues, crec que tenim com flexibilitat en les nostres altres vides per com poder combinar-ho. Però sí, justament. Bueno, ens prioritzem els projectes, coses. Però Ja veiem. no teniu planificació, no sabeu com seguir. És que ara tenim coses, però són boles del que ja teníem fet abans, per exemple. No parlo de bolos. Ja, és l'únic que tenim de futur ara és que sí que tenim unes dates, però amb això ara mateix no tenim res pensat. Però vosaltres engegueu un projecte sense... Val, esteu en una situació que engegueu un projecte i no sabeu què fareu. És a dir, no sabeu com planificar-vos. Sí, sabem com planificar-vos. Quan estàvem junts aquí anem assajant, ja sigui aquestes 2 setmanes aquí o després una o 2 vegades per setmana durant l'estiu. A l'estudi vostre? Sí. Val, ok. No Sí, ja seguim nosaltres. És a dir, que vosaltres teniu un espai per anar treballant i Sí. podeu seguir anar treballant. Fins a octubre. Jo us diré el que jo veig. Per mi és circ. Per mi no té res a veure amb dansa. Ni ara ni en un futur. Per mi és circ. És a dir, trob que el plantejament és acrobàtic. No he vist ni un puntet de moviment, ni un puntet, ni una esbrina. Tota l'estructura jo l'he vista com a enfocada a l'acrobàcia. No he vist cap treball vers el moviment. He vist cabaret, però un cabaret acrobàtic, he vist circ. Jo he vist circ, purament circ. Bueno, Jo penso que hauríeu de tenir aquestes coses clares, en què us podeu enfrontar. Si la vostra relació és des del circ, penso que si voleu enfocar alguna cosa a nivell de dansa, ho heu de preparar. No podeu anar a fer una residència sense estar preparats, perquè no sabeu el que aneu a fer. I una residència no és per no saber el que vaig a fer, sinó per aprofundir en una idea que ja tinc i que puc abarcar d'alguna manera. Ho dic com a consell de no perdeu el temps. La vostra és fer un gag de circ, des del meu punt de vista. És fer un gag de circ de 5-10 minuts i enfocar-ho, perquè no he vist cap proposta de curiositat vers el moviment. Ni la manera d'entrar, ni la manera d'evolucionar. És a dir, per mi és un gag de circ. Val? És a dir, la manera d'enfocar-te amb el paper de diari, en la notícia, en la relació amb el físic de l'altre, de com el resolc, és en porters, tots són porters. però ara sí. Ah?
Per ara el que han fet, sí. No, ho dic perquè si heu tingut 2 setmanes per investigar i ho dic com a el que jo veig, si us serveix, tot això si us serveix. Si en les 2 setmanes que heu tingut per investigar i no sabeu quan podreu seguir, penso que val la pena perquè si no és un quiero y no puedo, a lo millor, no ho sé. És a dir, perquè jo ho veig com a molt clar on esteu vosaltres. Jo ho veig claríssim i no he vist la idea de canviar. I ho heu explicat vosaltres abans de que ho expliqui jo. Heu dit exactament el mateix que jo estic dient. Ho has dit tu. Diu, ens hem adonat d'això. Ho dic com a cosa pràctica a nivell vostre en què esteu interessats. I quan demanes una residència, saber en què... És a dir, jo us aconsello que abans d'anar a fer una residència us prepareu, perquè si no, no li traiem profit a la residència. És com anar rebentat, cansat a una residència. Primer has de descansar per després començar a treballar. Sí? Aleshores, si jo no tinc un preliminar fet, investigat i veure de què va, la cosa és molt complicat a poder aprofitar el temps, perquè tens molt poc temps. Necessites una setmana per saber de què va, per fer un algo l'altra setmana. M'explico? Aleshores, si us comprometeu amb residències, és un consell, És un consell de que us prepareu abans d'anar-hi, que sapigueu en què us enfrontareu per poder aprofitar el temps. Perquè és molt difícil trobar una residència. No és fàcil. Aleshores hi ha d'haver un preliminar en el treball amb això. I després jo penso que estalviareu energia i focus si teniu clar qui sou vosaltres dos. A l'escena o Vosaltres dos, com us relacioneu, des d'on us relacioneu, el que vam fer a la conversa l'altre dia, des d'on i com. Des d'on i com. Des dels porters, des de les acrobàcies, des d'aquí, aquest és el meu entreno. Doncs des d'aquí, però ser molt honest. No pretendre una cosa que no l'estàs manejant. Ja tens experiències d'això, sobretot tu, ja tens experiències de saber en què comptes, què és el que estic manejant, no? I jo crec que vosaltres dos sou, per ara, sou de circ. És a dir, la dansa aquí la veig complicada, La veig molt complicada. Per el simple fet, no sé què penseu vosaltres, però el simple fet de que el punt de partida és un altre. El punt de compromís amb el moviment, quan entres en escena, si ho fas des del moviment, ja és un altre cos. No és el moviment en si, és el cos. Des de quin cos treballes? El cos acrobàtic és un, però el cos del moviment és un altre. Manatge des d'un altre lloc. Manatge l'espai, manatge la gravetat, com manatge sobretot l'espai i la gravetat, no? Com me relaciono aquí, com jugo, aleshores com entro en aquest tremolor, no? com entro des d'aquí. Però això, és a dir, la gent de fora no hi pot fer res, perquè sou vosaltres que ho heu de tenir clar. La gent de fora te pot ajudar molt a posar ordre, jo intueixo, a posar ordre, a conduir i a que tinguis quelcom, que no te'n vagis amb les mans buides, no? Que tinguis quelcom. Però per mi és molt diferent i això ho heu de tenir clar. No heu d'anar d'ingenus, parlar d'una cosa com no és.
saps? Ingenuïtat ha de quedar apartada, saps? Sinó tenir-ho clar, és a dir, des d'on, i si ho planteges des del moviment, des d'on t'estàs movent. I des d'aquí nosaltres podríem percebre alguna cosa. Però jo el que he percebut ha estat, ho dic perquè si us ajuda, és a dir, jo soc molt tremenda quan dic el que penso. L'altre dia, si aneu, vaig entrar a saco en un projecte de la Inés Sarmiento i jo li vaig dir, i tothom, sí. Jo dic, però jo vinc aquí a ajudar a la gent, no vinc aquí a dir, oh, que maco, saps? Oh, que maco, no ens interessa, aquí. No? Aquí venim a matxacar i a poder donar pautes. Ho dic perquè si us aclariu amb això és molt important, perquè tu tampoc, jo no te conec gaire, però tampoc t'he vist amb experiències de moviment. T'he vist en dansa aèria i en acrobàcia. I en moviment el que vares fer aquí, però que no vareu seguir. Aleshores no t'he vist. El teu cert ballant jo no el conec. I tu ets una persona molt tendra en aquest sentit, no? T'has presentat a mi des d'aquest lloc. T'has presentat amb molta honestitat, no? Però sí que teniu una relació acrobàtica molt clara. Aleshores veure, igual, no sé, jo dic possibles coses que us puguin ajudar. Igual, explotar a tope lo acrobàtic i després analitzar el moviment. Saps què te vull dir? No pressionar-te en treballar des d'un lloc que potser t'és difícil. T'és difícil o que encara has d'averiguar des d'on fer-ho. Saps? Fer-ho al revés. De dir, això mos surt. Aquí tenim una relació molt clara i molt maca, no? Perquè és molt clara i molt maca i pot ser quelcom molt net, saps? Aleshores, donar-te canya amb això i un cop ho tinguis, veure si el cos es mou des d'un altre lloc també, saps? Perquè si no, jo sóc antipressió, perquè he viscut tanta pressió a la meva vida que sóc antipressió. És a dir, quan me pressiono me puc com taponar, no? Aleshores, de dir, anem per lo fàcil, anem per lo que ens funciona, per lo que va, que pum, que me n'adono que nosaltres aquí... I després, quan ho tinc ben madur, uah! Puc deixar anar l'altre, no? Sí. No sé, jo és un consell. Bueno, no, és una informació, no és un consell. És una informació si us serveix. Perquè teniu una relació molt maca i podeu ser molt més sutils en tot, saps? Deixar que la pell respiri. No? Però tot això requereix d'un entrenament també. Des d'on respiro, des d'on me moc amb tu. Saps? Jo què sé, hi ha maneres d'entrenar també. No? Aleshores veure quin és el vostre entreno per apropar-vos, per separar-vos, per tocar la pell sense tocar-la. Saps? Per averiguar perquè si no és un gag de circ tòpic típic de cabaret. Saps? Que si l'arribes a fer molt ben fet, doncs molt maco, allà, pum, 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 i ja està. Si és això el que voleu, ho teniu, saps? Si no, allà crec que pot ser interessant investigar. I trobar maneres d'investigar des del moviment. No entreu a saco, des del meu punt de vista, a saco amb una classe tòpica típica, sinó quina és la teva necessitat. Això en parlàvem l'altre dia. Saps? Quin és? Què necessites tu per sentir a l'altre? I des d'aquí t'apareixeran coses.
Sí? Gràcies, Moltes gràcies. Moltes gràcies. ¿Alguna cosa? Claro. Es verdad que a mí me faltó ver un poco más de danza, y creo que había momentos que se podía explotar mucho más, como el momento del diario y de estar sentadas ahí, como que creo que escenográficamente daba para jugar mucho más con la danza y el movimiento. Pero a nivel teatral me gustó mucho, creo que las expresiones estaban súper bien y bien logradas, como que se notaba cuál era la sensación que tenía cada personaje. Eso se ve claro y se ve bueno, que estaba trabajado bien. Luego me gustó mucho la forma de llegar acá a Croacia, como a través del diario y las noticias, pero es verdad que como los transcursos entre una y otra, claro que podrían tener muchísimo más juego de danza. Pero bueno, así en general, sí, también me quedé con ganas de más y dije, bueno, ¿y ahora qué viene cuando se vuelvan a sentar? Y nada, eso. Estic fent això i crec que no es